És un plaer avui saludar el Jaume Grau, que és membre portaveu d'Ecologistes en Acció de Catalunya, en aquest cas de l'àrea de Natura. Jaume, molt bon dia, en primer lloc. Hola, bon dia, com esteu? Des de Brussel·les, que queda més professional, això, oi? Sí, ara mateix estic a Brussel·les. He vingut per unes trobades de les ONGs europees ambientals per coordinar estratègies a nivell de tot Europa. El Jaume és llicenciat en Biologia, màster en Ecologia, Política, Justícia Ambiental i de Creixement. Amb ell volem parlar de moltes coses, però especialment d'aquesta nova mesura, nova ocurrència de la Generalitat de Catalunya, que el passat 21 de març de 2024, el Departament d'Acció Climàtica, en aquest cas en concret, va determinar i va proposar com una nova mesura contra la sequera de talar, evidentment de manera una mica organitzada, veurem després i ho desenvoluparem, un 25% dels arbres de zones seleccionades al voltant de les capçaleres dels rius. Tot això per aportar més aigua, suposadament, als rius en aquest context de sequera. En primer lloc, Jaume, vosaltres us hi heu oposat, però què hi has de dir? Bé, és una mesura que ens va sorprendre quan el govern la va llançar, perquè realment no teníem cap informació que això s'estigués treballant. I bé, un cop parlat, perquè hem pogut parlar amb la directora general d'Ecosistemes Forestals i la secretària del govern de Medi Ambient, hem volgut conèixer que hi ha una part, diguéssim, una proposta tècnica que és fer estudis, i nosaltres no ens oposem, òbviament, a fer algun estudi i veure si es pot millorar la gestió forestal per millorar la biodiversitat, per millorar la conservació dels boscos. I si això pogués redundar amb algun benefici a nivell d'aigua disponible, es pot estudiar. Però, per descomptat, no com a mesura general i generalitzada de cara a fer una intervenció massiva als boscos catalans. Em sembla que és una barbaritat plantejar-ho així i comunicativament el govern ho ha fet molt malament perquè no ho ha explicat, diguéssim, aquesta que és una dimensió més aviant de pla pilot, més que no pas una proposta perquè realment es pugui transformar el paisatge de les zones de muntanya, que és el químic, la imatge que es va donar en aquell moment. Clar, perquè crec que tenim és en principi això ve avalat, no?, per una mena de, per estudis, diguem-ne, de l'Institut Català de Recerca de l'Aigua, que bé, que simplement el que diu doncs, és que hem de diferenciar, que ara diferenciarem, si vols ens ho defineixes tu, però què és l'aigua verda i l'aigua blava en els boscos, el que capten els boscos i el que no capten, no? Per tant, en principi, diguem-ne que ve avalat per tot aquest conjunt, almenys, d'estudis. Sí, és que em sembla interessant, com deia. O sigui, és veritat que es poden i s'han de fer estudis sobre com millorar la gestió del medi natural i que això redundi en beneficis per a tothom. El context és el que és. Tenim un context de crisi climàtica extrema, que estem patint una sequera, estem patint unes temperatures que mai vistes a Catalunya, des que hi ha registres, estem patint també el risc que hi hagi fenòmens extrems, doncs com temporals, com ciclons pràcticament tropicals que estan arribant al Mediterrani. Això és un context. Al mateix temps tenim una crisi de biodiversitat que és la més greu que hi ha hagut al planeta des de l'extinció dels dinosaures, per tant estem parlant de que s'estan extingint espècies i degradant els ecosistemes a un ritme mai vist, i això amenaça la pròpia vida del planeta i fins i tot la nostra supervivència com a espècie. I en aquest context doncs, es produeix doncs, això, una sequera que obliga el govern a moure fitxa. Com deia, no està malament fer estudis i fer treballs, però sempre adaptant i acceptant que els límits els marca doncs, això l'impacte que estem generant sobre el planeta. I hi ha mesures que poden tenir un impacte positiu, per exemple, en gestió d'aigua, però si per contrapartida generen una major crisi ambiental a nivell de biodiversitat, d'integritat dels ecosistemes o de qüestions climàtiques, estarem vestint un sant per desvestir-ne un altre. I no ens podem permetre mesures, diguéssim, mal enfocades, perquè al final, com dic, el resultat final pot ser més greu del que es vol solucionar. I aquí és on estem ficant la discussió. Aquesta mesura que està plantejant el govern, en un país com Catalunya, que en els últims 50 anys ha crescut molt la massa forestal, nosaltres no ens oposem a que es faci una determinada gestió de reduir la densitat per permetre que els arbres que quedin creixin més i millor. És a dir, si l'objectiu és millorar l'estructura dels boscos, pot haver-hi i pot ser arribar a ser positiu fer una gestió forestal per, com dic, millorar els arbres que queden, no? Perquè ja està, hi ha una densitat molt alta, perquè són boscos regenerats espontàniament després d'incendis o per abandonament de zones agrícoles, sobretot a l'interior, i que, per tant, tenen molta, molta densitat d'arbres molt prims i escanyolits. Aleshores, bueno, fer una intervenció en alguns d'aquests llocs, no tot arreu de forma indiscriminada, però en alguns d'aquests llocs pot tenir sentit. Ara, el govern el que diu és, anem a que preguntaves, no? L'aigua blava, aigua verda. S'està parlant cada cop més d'aquests conceptes, com aigua blava és aigua que corre pels cursos fluvials i que està disponible, diguéssim, perquè el cicle de l'aigua
que nosaltres aprofitem, no? Captar els cursos fluvials, doncs estigui disponible, aquesta és l'aigua blava, i l'aigua verda és l'aigua que amb la precipitació queda retinguda per la vegetació, sigui per les capçaleres dels arbres, pels troncs o per el mateix sol, i que com que està vinculada molt a la vegetació, de l'atmosfera, cau la vegetació i el sol i torna a sortir a l'atmosfera en forma de transpiració, d'evaporació de les pròpies plantes. Per això en diuen aigua verda, perquè està vinculada a la vegetació. Per tant, podem fer aquesta discriminació o aquesta distinció, no? Però en qualsevol cas, com dic, aquí hi ha un tema molt de fons i si vols en parlem una mica més a fons, no? És com estem fent front a la sequera, quines mesures s'estan adoptant i realment si ens estem adaptant a una crisi climàtica que ha vingut per quedar-se i el pas que anem s'està agreujant cada cop més. I les mesures que s'estan prenent, que no són només aquesta prova pilot de retallar, diguéssim, o tallar arbres en les capçaleres, sinó moltes altres mesures com les dessaladores i demés, podem parlar-ne perquè pensem des d'Ecologistes en Acció que s'estan enfocant molt malament, estan cometent greus errors i estem perdent una ocasió única, diguéssim, de canviar el model productiu de Catalunya cap a un més resilient i que estigui adaptat amb la crisi ecològica amb la que estem immersos. Hem parlat i ara hi anem, Jaume. Ara després entrem en totes aquestes crítiques evidents també, que també hem fet nosaltres, perquè són coses evidents, vaja, salten a la vista. Però per acabar de definir també totes aquestes mesures que es proposen, no? De fet, són diferents recerques també del Centre de Ciència i Tecnologia Forestal, marquen un cert protocol a l'hora d'actuar en certes zones, però fins i tot, no?, emeten aquestes xifres que diuen: bé, si tallem un 10% dels arbres, només traient un 10% dels arbres, diu, l'aigua blava augmentaria un 5%, no? És a dir, tot és com matemàtic, no? O si tallem un 25% de la zona forestal catalana, s'ompliran els embassaments, no? Semblen coses matemàtiques que al final no ho són, perquè depenen de molts factors, no? Sí, totalment. És a dir, en ciència és veritat que s'intenta sempre buscar, diguéssim, doncs solucions numèriques o resultats numèrics, no? Al final s'ha de poder quantificar, poder comparar estadísticament i, per tant, necessiten agafar dades numèriques i per poder-les treballar amb elles, no? Això és cert. El que nosaltres tenim impressió i el comunicat que vam treure en el moment que va sortir la notícia ja assenyalava alguns dels punts crítics d'aquesta proposta, eh? I un d'ells és que s'està pressuposant... Mireu, fa uns mesos va sortir una... Ho he relacionat, de seguida ho explico, ho dic. Fa uns mesos va sortir un estudi molt complet que deia que la humitat ambiental en els boscos catalans ha baixat, està a punt més baix de la història, des que hi ha registres també, i ha baixat a voltant del 25%. És a dir, que als boscos hi ha menys humitat. Que hi hagi menys humitat, perquè plou menys, clar, vol dir que els arbres pateixen més la sequera. Perquè com que és més sec l'aire, les plantes, quan obren els seus estomes, que són com els seus pulmons, per respirar, agafar gasos de l'atmosfera i deixar anar l'oxigen, doncs en aquell moment perden també aigua. Com més sec està l'atmosfera, més aigua perden quan obren les cavitats a través dels quals intercanvien gasos. Bé, si la proposta es basa en reduir arbres perquè l'aigua que s'està evaporant i transpirant a partir dels arbres sigui menor, aquesta aigua que estan transpirant els arbres es queda en forma d'humitat ambiental. Per tant, si reduïm els arbres perquè aquesta aigua circuli pels rius i arriba als embassaments, vol dir que hi haurà menys humitat ambiental. Per tant, moltes masses forestals que ja estan patint la sequera, amb la mateixa precipitació, però si hem retirat part de la massa forestal, pot ser que aquesta humitat que està retornant a aquest cicle curt, no? Pluja, arbres, tornar a l'atmosfera amb un cicle curt, si retirem part d'aquesta aigua, circularà menys aigua en el circuit curt. Per tant, l'ambient, l'atmosfera al voltant dels boscos estarà encara més seca perquè hem tret part d'aquesta aigua. Per tant, els arbres poden patir encara més els efectes de la sequera i tenir conseqüències greus per la seva pròpia viabilitat, en la qual cosa això negaria el possible efecte o el presumpte efecte que anuncien, diguéssim, molts d'aquests estudis o proves pilot, de que menys arbres vol dir que creixeran millor. No necessàriament, depèn, com deies tu, de molts factors. I si la humitat és un factor limitant, pot provocar mortandat dels arbres que quedin. No que siguin més saludables, sinó que morin més per un efecte d'afectació de la humitat ambiental. És veritat que això s'ha de contrastar, perquè hi ha també estudis que diuen que retirant en boscos molt densos, retirant un percentatge relativament petit, això, el 10-20% dels arbres, la humitat ambiental es manté. Si fos així, doncs, bueno, l'afectació no seria negativa, és cert,
Però cal comprovar-ho perquè estan canviant les condicions, i estan canviant les condicions molt acceleradament. O sigui, ja hem passat del grau i mig d'increment de temperatures a Catalunya, no a nivell planetari, encara no, però a Catalunya ja l'hem ultrapassat, la qual cosa aquests canvis comencen a accelerar-se. I per tant, els estudis fets fa 8 o 10 anys que deien una cosa, avui poden no ser vàlids. Per tant, necessitem més recerca, i en aquest sentit, vale, que hi hagi nous estudis, però sent molt prudents i molt cautes. Cosa que no ha estat el govern quan va anunciar que aconseguiria no sé quants hectòmetres cúbics d'aigua a base de gestió forestal. Això no és ser prudent ni ser caute. Introdueixes tot aquest concepte que és molt important, el de la humitat ambiental. Ecologistes en Acció, de fet, va fer aquesta reacció que deies tu després d'aquest anunci, diguem-ne, del govern, no?, amb aquestes mesures. D'una banda, la humitat ambiental, és cert, i és una dada molt forta, la humitat més baixa dels últims 400 anys en els diferents boscos. A part d'això, ens preguntem tots, és clar, si tallem arbres, una cosa és tallar-ne algun per fer gestió, ara hi insistirem. Però si tallem arbres, també aquests arbres deixen de fer la seva funció, que és captar bàsicament diòxid de carboni. Sí, clar, això és veritat que és una disciplina que es dedica molt als enginyers forestals, no? Que estudien molt bé la productivitat, és a dir, el creixement dels arbres en diferents condicions ambientals, eh? És cert que tota la literatura que tenim i totes les pràctiques que tenim ens diu que si es fa una correcta gestió, allà on hi ha molts arbres petits competint entre ells, amb un estat, diguéssim, de salut precari, és veritat que retirant alguns d'aquests més dèbils, els que queden poden créixer més forts. I el balanç total de tot el que una hectàrea de bosc pot arribar a captar de diòxid de carboni a l'atmosfera i fixar-lo en forma d'això, de biomassa forestal, pot arribar a ser igual o superior, encara que en tinguis menys arbres, val? Per aquest fet que es reduï la competència entre ells. Això és cert en general, però és com tot. Depèn de què, de moltes condicions, depèn de la pluviositat, depèn de que facis una gestió adequada. Sovint les empreses, que són els rematants, no? Que són els que acaben fent les tales dels arbres, no treuen els més dèbils, sinó que treuen els que són més gruixuts perquè els donen més rendiment de la fusta. Llavors, clar, això també és bastant discutible. La teoria és una cosa, la pràctica, que estem comprovant a molts llocs, fins i tot en llocs d'espais protegits que s'utilitza una certa actuació, és que acaben retirant els més valuosos, no els menys. No sempre, eh? Però dic que pot arribar a passar, i està passant. Aleshores, per això som tan intentant de recer nosaltres, perquè la teoria diu una cosa i la pràctica sol ser diferent. Aleshores, bueno, ben fet, no té per què perjudicar, diguéssim, la lluita contra el canvi climàtic en forma d'absorció de CO2 de l'atmosfera. Però ben fet. I aquí no sabem la capacitat que té l'administració de realment comprovar les bones pràctiques sobre el terreny. A Catalunya tenim 1.200.000 hectàrees de bosc. D'aquestes, un 75%, tres quartes parts, és superfície privada, és a dir, gestors privats, no? Tenen una superfície forestal. La Generalitat diu que, en principi, aquestes actuacions comencen en zones públiques, però que intentarà també destinar un pressupost perquè en aquestes zones privades s'hi faci una certa gestió forestal. Bé, el cas és que, de moment, aquestes actuacions han començat a Espinavell, a Molló, al Ripollès, en un bosc, en un total de 61 hectàrees. De moment s'està duent a terme aquesta mesura que anunciàvem nosaltres al principi. Però, bé, com diem, hem de ser cauts i hem de comptar amb totes aquestes altres afectacions. Aleshores, hem parlat d'evaporació, hem parlat també d'aquest diòxid de carboni, hem parlat de poder fer tales, doncs, ben selectives. També hem de parlar dels animals, no? Perquè el bosc, evidentment, traient certes parts, caus, troncs, això pot afavorir la fauna, i si es treuen de certa manera, aquesta fauna també pot desaparèixer. Correcte. Sí, no, el tema de la fauna també ens preocupa molt, i també ho vam dir. Malauradament, no tots els professionals que fan treballs forestals tenen la sensibilitat cap a la fauna que hauríem de tenir. Normalment, quan es donen un permís d'una tala, sí que és cert que els tècnics ja tenen en compte que no siguin èpoques de nidificació, per exemple, d'ocells o de mamífers, i per tant s'intenta evitar la mesura del possible que es facin aquest tipus d'actuacions en èpoques així, tota la primavera, de nidificació. Però no és només un tema de nidificació d'ocells. Hi ha moltes més espècies, per exemple, el gall fer, és un ocell clar, però el gall fer està en una situació extrema, està al límit d'extinció a Catalunya, per exemple, no? I a nivell europeu el gall fer, diguéssim, nostre, està molt, molt malament, les espècies més amenaçades. Clar, encara que ja s'hagi fet el procés reproductiu,
també es pot afectar les seves zones d'estada, les seves zones de repòs, les seves zones d'alimentació. Per tant, de vegades no és només excloure uns certs mesos, sinó que hi ha d'haver àrees senceres que per interès faunístic no s'hi actua a nivell forestal. Per impacte directe són algunes espècies, però també perquè hi ha altres espècies, potser no tan identificades o no tan emblemàtiques com els mamífers o els ocells, però que també necessiten recuperar-se. Hi ha moltes espècies vinculades a fusta morta, per exemple, doncs des de fongs sobre els quals després creixen o mengen insectes, els quals són l'aliment per a altres espècies de mamífers o d'ocells o de rèptils, que és una cadena tròfica complexa. Aleshores, no sempre talar ha de representar, talar alguns arbres s'ha de representar retirar-los. Sovint s'han de deixar també al bosc, perquè la fusta morta té un paper important en la cadena tròfica. Per tant, no podem perdre tampoc això de vista. Sovint, com que la tala s'intenta que sigui rendible econòmicament, doncs s'ho emporten tot i fins i tot genera una erosió amb el subsol, no? Pot haver-hi erosió del sol per l'arrossegament dels troncs o per l'entrada de la maquinària pesant, etc. Això també s'ha de tenir en compte. En fi, que són aquests factors que poden afectar la fauna de moltes maneres diferents, no? El tema de sorolls, l'impacte acústic, l'impacte de qualitat de l'aire, les llums, etc. La presència humana mateixa doncs, pot allunyar, pot perjudicar moltes espècies, encara que no es destrueixi el seu niu directament. No? Aleshores, això també s'ha de tenir molta cura. És cert que a Catalunya tenim un percentatge alt de boscos privats, és així, és un tema històric i ara no podem, diguéssim, resoldre, ni té per què ser necessàriament dolent, però és cert al mateix temps que com són uns boscos que durant els últims anys no han tingut generat un aprofitament, doncs tampoc no hi ha massa experiència de com treure un cert profit sense generar un impacte en les espècies que hi viuen. I és de vegades és aquella discussió difícil de resoldre, no? Que els propietaris consideren que aquell tros de bosc és casa seva perquè tenen un títol de propietat, no? Una escriptura de propietat, i això és cert, però al mateix temps també està clar que el bosc té una funció social. No és una... No són quatre pedres, no és una casa, el bosc és un ecosistema. Per més que tingui una persona propietària, o sigui, una societat, el que sigui, aquell bosc té altres funcions. Té funcions de regulació hídrica, de regulació i generació de sòls fèrtils, de control, diguéssim, de llaus, per exemple, etc. No? O sigui, hi ha moltes funcions que compleixen els ecosistemes més enllà de ser propietat d'algú. I el fet que tinguis una propietat també tampoc et dona dret a fer el que vulguis. Si tens una casa a la ciutat, per més que sigui casa teva, no pots fer 25 blocs més amunt, 25 pisos més, perquè hi ha una normativa urbanística que diu què es pot i què no es pot fer. Doncs, a vegades costa explicar a persones dels sectors rurals que ningú els discuteix, de moment, el seu dret a la propietat, però sí que és veritat que el que està autoritzat ho condicionen les lleis, i les lleis estan fetes pensant en l'interès comú, en l'interès general, i, per tant, que hi hagi restriccions, bueno, doncs, pot ser un emprenyador, però és una realitat de que tenen una propietat que és molt més que una simple propietat privada. Aleshores, l'interès general ha de primar per damunt de l'interès privat, en aquest cas. Parlem d'economia també moltes vegades, ja n'has parlat tu, perquè clar, no sabem exactament quin benefici en treuen determinades empreses també d'aquesta tala d'arbres, que pot ser, no? Sí, en general, el tema de la gestió forestal i els aprofitaments econòmics del bosc és un gran tema pendent a Catalunya. Perquè és cert que al llarg de les dècades, d'un mig segle, més o menys, s'ha anat abandonant en general l'aprofitament dels boscos, i això, com hem dit abans, ha provocat un creixement potser excessiu en alguns llocs. Al mateix temps també s'han recuperat ecosistemes que estaven malmesos, perquè els hem deixat estar tranquils, i això també és bo. Aleshores, aquí la gran pregunta seria com es pot treure un cert profit dels boscos, com es pot fer una certa gestió d'aquests hàbitats que permeti una certa economia de les zones rurals necessària per l'equilibri territorial, perquè no hi hagi més despoblament rural i perquè volem la població fixada al territori amb activitats sostenibles, com es pot comptabilitzar, compatibilitzar aquest tipus d'aprofitaments en no accentuar la crisi ecològica global, climàtica o de biodiversitat. I és una pregunta que té una resposta múltiple i complexa, no es pot dir en dues frases. Però bàsicament, nosaltres plantegem que primer de tot hi ha d'haver una planificació a nivell de país. És a dir, l'administració, el govern de la Generalitat, partint de criteris objectius científics, ha de veure quins són els boscos que tenen un major valor des d'un punt de vista biològic. Quines allotgen espècies protegides, quins allotgen tant d'animals com de plantes, no? Quins tenen un paper més important a nivell de regulació, doncs això, climàtica, sols, etc., i d'hídrica.
I a partir d'aquí classificar aquests sòls forestals, amb uns que siguin de màxima protecció ambiental, amb els quals segurament no s'hi podrà intervenir, o molt poquet, només per prevenir, diguéssim, desastres o impactes greus, uns altres de gestió, diguéssim, poc intensa, no? Pocs aprofitaments i molt controlats, i potser uns altres dedicats a la producció. És a dir, a Suècia o a Finlàndia estan acostumadíssims que una part dels boscos és un plantacions forestals, no? No arriben quasi a poder-se dividir ni boscos, no? És una plantació de pinàcia, de pins, que cada 20 o 25 anys els talen i tornen a plantar. I és una, per tant, una fàbrica de fusta. I no passa res que hi sigui si al mateix temps tens una part important de les masses forestals que estan dedicades a conservar la biodiversitat. Nosaltres no ens oposem a que hi hagi una explotació, però sempre i quan a totes les espècies tinguin els seus espais en els quals es conservin, i sempre igual això no posi en risc doncs, altres valors i altres interessos, diguéssim, de generals. Aleshores, fa falta aquesta planificació per part de l'administració. Això és el Pla General de Política Forestal, que mai s'ha fet a Catalunya, un desastre, i quan es va fer tan malament que els tribunals el van anul·lar per una denúncia nostra. I d'altra banda, és veritat que caldrà, diguéssim, trobar vies per a aquests productes forestals, que poden ser no només de fusta, no? Fusteners, sinó també poden ser fongs, bolets, poden ser resines, també, que poden tenir un ús, una aplicació industrial, per tant, un valor econòmic, s'han de valorar, s'han de valoritzar. Avui en dia, la major part de fusta que consumim aquí ve o de Romania o de Finlàndia, o de Suècia. I és una pena, perquè tenim boscos d'aquí que podrien ser rendibles. Per tant, hem d'aconseguir fer que siguin productius i rendibles els boscos, perquè generen aquesta economia local vinculada al territori i fixant llocs de treball i fixant població, però al mateix temps, aquells altres boscos que es prioritzin per la conservació que puguin generar altres oportunitats econòmiques en forma d'ecoturisme, en forma de, bueno, espais protegits, que també hi hagi diners públics invertits en contractar personal de manteniment, de guies turístics o de gestió, diguéssim, de la biodiversitat. Val? Tenim el Parc Nacional d'Aigües Tortes i el Parc Natural de l'Alt Pirineu. Necessitem molt més personal en aquests parcs i segurament en altres parcs que hem de protegir, com les muntanyes de Prades, com el del Montsec, no? Que encara no són parcs naturals, doncs hem de tenir més recursos públics dedicats a la gestió del medi ambient. Per tant, podem tenir una economia local basada en una certa explotació forestal sostenible, en alguns sectors, i una altra activitat rural, diguéssim, economia rural vinculada més a serveis públics d'interès general, també. Al final estem conservant aigües tortes no només per la gent que hi viu, sinó per tot el país, és el Parc Nacional de Catalunya. Per tant, les diners que s'inverteixen redundant en benefici a tot el país, que tenim un espai únic que visitar tant en tant i on es conserven uns valors naturals que ens interessa a tothom que hi sigui. Per tant, jo crec que es pot trobar aquest equilibri entre activitat econòmica i conservació del medi. I és, i es tracta de posar-hi recursos. Dic, en quin punt estem aquí, Jaume? Perquè, esclar, de moment això no hi és, aquesta gestió òptima, aquest model, aquesta ciència més avançada, més compartida entre totes les parts, no? Bé, cal dir que no podem tampoc negar que l'administració ha fet passes, és a dir, tenim el Centre Tecnològic Forestal de Catalunya, no? amb seu a Solsona, que fa moltes tasques, diguéssim, de recerca i al mateix temps de donar suport a noves iniciatives, doncs des d'aprofitament de tema de bolets fins a aprofitament d'herbes medicinals i aromàtiques en zones també forestals o rurals. Es fan tasques importants, eh? No podem negar que hi ha un esforç important de l'administració, tant directament del departament com del propi Centre de Tecnologia Forestal, no? O el CREAF, no? El Centre de Recursos i Aplicacions Forestals de l'Autònoma, no? També fa una tasca molt important de valoritzar aquests serveis ecosistèmics d'aquestes espècies. Per tant, s'estan fent coses. El que passa és que no hi ha hagut la voluntat política suficient, no s'ha posat prou força en el tema, com per fer aquesta planificació estratègica de país. I aquí és una llàstima que un altre cop tenim eleccions, un altre cop hi haurà un nou govern i s'han perdut els últims 3 anys i escaig d'aquesta legislatura que acaba sense que el govern hagi estat capaç d'endreçar i posar els recursos que toquen perquè la gestió d'un percentatge tan gran del medi natural de Catalunya, de les zones rurals, com és a les zones forestals, tinguin aquesta planificació estratègica. No ho han fet, no ho han fet i hem perdut 3 anys. La veritat és que és una pena. Estem cada cop passant el mateix. Quan entri un nou govern, segurament haurem de tornar a començar de zero a reclamar aquest tipus de mesures i seguirem, doncs, amb una nova conselleria, una nova direcció general, que hauran d'entendre com funciona tot per poder prendre decisions polítiques. I un altre cop, 2 anys més perduts, seguríssim.
Doncs estem sempre igual, no? És un problema de la nostra democràcia que no acaben de sortir-se amb els grans projectes. Depèn de cada 4 anys, no? Depèn d'aquests cicles periòdics. De moment, i com deia, sí que ha fet alguna cosa, evidentment, la Generalitat. Va haver un estudi que podeu consultar també del Departament d'Acció Climàtica, que de fet constata al novembre el mal estat d'alguns boscos, és a dir, la mortalitat d'arbres ha passat de més de fins al 80%, del 12 al 80% en els últims anys, i es calcula que un de cada 10 arbres, fins i tot en comarques centrals com el Bages, el Moianès o Osona, doncs estan patint aquesta sequera de la qual parlàvem. I entrem, Jaume, ja per acabar, si vols, amb tot això que dèiem, no? Perquè, és clar, aquesta mesura que s'està prenent ara, de fet, és encarada a la sequera, a tenir més aigua. Per tant, és una mesura també que vosaltres denuncieu que està feta, doncs, de manera precipitada i que al final no serveix, perquè el que calen són mesures estructurals. Sí, pensem que és una mesura molt equivocada. És a dir, com a solució estructural no serveix. Perquè, com diem, primer, que no està clar que funcioni. Segon, no està clar que no pugui provoquir uns impactes ambientals superiors als beneficis, en la qual cosa creiem que no pot ser una solució estructural. I, en tot cas, pel que fa a la gestió de la sequera, veiem unes greus contradiccions a nivell de govern. És a dir, sabem positivament que a Catalunya hi ha un ús dels recursos hídrics molt per sobre de la disponibilitat del recurs. És a dir, si sumem totes les concessions que tenen les empreses, els particulars, tots els sectors, el turístic, l'agricultura, etc., i comparem amb l'aigua disponible, és que no hi ha... Si tothom volgués utilitzar l'aigua que té assignada, diguéssim, no hi hauria. Deixarem la natura seca totalment. No només el riu, sinó tot, les aigües subterrànies seques. Aleshores, nosaltres plantegem, des de Ecologistes en Acció, però també des de les campanyes i plataformes més àmplies en les que estem, com Aigua és Vida, que és una plataforma més àmplia, o la campanya d'On no n'hi ha no en raja, que cal canviar, estem dient que cal canviar el model econòmic. No podem tenir un model econòmic basat en activitats que tenen un enorme consum d'aigua. Pensem en turisme massiu, pensem en macroprojectes, com el Hard Rock, per exemple, que s'insisteix a fer, pensem en una cabana ramadera porcina, per exemple, sobredimensionada, enfocada a l'exportació, o una part de la producció d'aliments en forma de fruita i verdura que estan enfocats a la producció cap a Europa. Estem, de fet, exportant aigua. O sigui, quan no en tenim, quan s'estan fent retallades o estan fent restriccions a la població catalana, no? Estem exportant aigua a la resta d'Europa, que no van tan malament com nosaltres. Els països del nord d'Europa tenen bastanta més aigua que aquí. No és que exportem aigua nostra cap al nord en forma de carn de porc o en forma de pebrots o en forma de carbasses, doncs és una mica contradictori, per no dir molt, molt contradictori. Perquè al final també són activitats que, tant la turística com aquest tipus d'agroindústria, deixen molt pocs beneficis a casa nostra. Hi ha només unes poques empreses en beneficien, uns grans grups inversors en general, que són qui tenen més beneficis d'aquest tipus d'activitats, i en canvi els impactes afecten a tota la població. Aleshores, creiem que cal canviar molt el model econòmic, i això passa per no concedir ni un sol permís més de macrogranges, s'haurien d'acabar per sempre aquests permisos. Al revés, s'hauria de planificar una reducció estratègica d'aquesta cabana ramadera excessiva. No podem seguir apostant per un turisme massiu. Penseu que tenim 3 turistes per cada ciutadà i ciutadana de Catalunya. O sigui, si Catalunya són 8 milions, tenim uns 20 i escaig milions de turistes a l'any. Per tant, cap país d'Europa té aquesta càrrega turística tan bestial. Els turistes gasten entre 2 i 8 vegades més aigua que un veí o una veïna a casa seva. Això és un fet incontrastat. Per tant, no ens podem permetre aquest tipus de sobreconsums. I quan el govern no ha estat capaç d'afrontar aquests grans debats, ni plantejar un canvi de model econòmic en quant al turisme, en quant a la ramaderia, en quant a alguns aprofitaments industrials, per exemple, les embotelladores d'aigua. Les embotelladores l'únic que fan és... l'únic que fabriquen és plàstic, perquè agafen l'aigua de la natura, deixen els rius secs, per ficar-la dintre l'ampolla de plàstic i vendre-la al supermercat. En realitat, no fabriquen res més que plàstic. I és un recurs natural que hauria de ser un bé comú, i en canvi s'està privatitzant. Aleshores, que el govern, un govern dit d'esquerres, no hagi estat capaç de posar mà amb aquests grans models de negoci perjudicials per a la ciutadania i pel medi ambient, i en canvi estigui apostant per oferir més aigua, en forma de dessaladores, en forma d'aigua reciclada, etc., és com el missatge contrari al que hauria de donar el govern. S'hauria de dir, no, hem d'ajustar la nostra economia als límits que ens marca el planeta. I el nostre clima, els nostres recursos naturals ens permeten
fins aquí. I com que no arribem, s'ha de repartir el que hi ha. I per repartir cal veure qui està gastant massa i malament. Aleshores, el que cal realment és retallar consums i per això en diem gestionar la demanda i no gestionar l'oferta. És a dir, ens falta aigua, dessaladores. I què passa amb l'electricitat? D'on traiem l'energia per dessalar aigua de mar? És un consum bestial. La de Blanes, que volen ampliar, s'han adonat que no la poden ampliar fins que no facin un nou cable per portar més electricitat perquè no hi ha capacitat elèctrica d'alimentar aquesta dessalinitzadora. Sí, per tant, el consum és molt, molt desproporcionat. Per tant, és desenfocar totalment les solucions que necessitem, apostar per més creixement, per més impactes ambientals, i és canviar. Tenim més aigua, però en canvi estem contaminant més i provocant més canvi climàtic. Quin tipus de solució és aquesta? Saps? Per tant, és un greu error. Hem de retallar de tot el que es gasta massa i malament i, en tot cas, ajustar-nos i pensem que ben gestionada l'aigua arriba per tot, per l'agricultura, per l'ús humà i, per descomptat, perquè els rius i els ecosistemes es mantinguin, que no ens podem permetre seguir perdent biodiversitat. Hem insistit molt en aquest tema, també nosaltres, suposo que altra gent en aquest període, però tornem a recalcar especialment les noves dessaladores, fins i tot és còmic això que dius de Blanes, no? Però són coses que passen. Les noves dessaladores, és a dir, l'ampliació de la Tordera, més la dessaladora de Cubelles que es vol fer, més les que hi ha actualment, la del Prat i la de Tordera que està funcionant, totes en funcionament, produirien la mateixa aigua que estimem que es perd, per exemple, a les canonades, no? Això és Per una exemple, dada que és bastant greu, i després tota aquesta exportació, tant de la cabana porcina, 57%, com també de fruites i hortalisses que es produeixen especialment també a Catalunya. Per tant, no té gaire sentit. I per acabar, totalment. Jaume, m'agradaria també que, esclar, la gent que se sent cridada a actuar per totes aquestes matèries, a banda de consultar el vostre web ecologistesenacció.org o moltes altres campanyes que es puguin fer, com No en Raja, de la qual nosaltres també formem part, què pot fer? Perquè, és clar, des del seu dia a dia, per intentar contribuir amb tot això. Bé, jo crec que la primera cosa és estar molt ben informats del que està passant, seguir a les xarxes socials tots aquests perfils d'ecologistes en acció, de l'ADA, de la campanya No en Raja, de la plataforma Aigua és Vida. Sovint demanem suport, per exemple, per fer campanyes de tuits, per pressionar el govern. S'han fet les manifestacions, per exemple, en defensa del Ter perquè no li retallin l'aigua i deixin el riu Ter sec completament el passat 6 d'abril, per exemple, hi va haver una manifestació a Girona. Està clar que tots podem contribuir una miqueta a casa reduint el consum domèstic, però siguem realistes, a Catalunya qui gasta aigua no som la gent a casa. Estem un percentatge molt raonable de l'aigua. La gent està molt conscienciada en general. Per tant, vull dir, la campanya del govern que deia que hem d'estalviar a casa em semblava, bueno, que és una campanya patètica perquè és carregar les responsabilitats a qui no ha provocat la crisi. I això ja n'hi ha prou, saps? De culpabilitzar la gent. El que hem de fer és carregar les tintes contra el govern i les empreses. Llavors, exigir mitjançant de totes maneres possibles, mitjançant reunions amb els propis polítics a nivell local, mitjançant escrit, mitjançant correus electrònics, a través de publicacions a les xarxes socials, es pot generar pressió. Penseu que també de cara a les eleccions hem de mirar molt bé els programes electorals dels partits. Al final no estan dient el mateix uns que altres. Alguns aposten per la remunicipalització de l'aigua, que sigui una gestió sigui pública de l'aigua. Altres aposten per privatitzar. Alguns aposten per retallar consums, com dic, i altres apostes doncs, per in grans inversions en diner públic per tal d'afavorir doncs, això, que segueixi havent-hi aigua per tot de forma indiscriminada i ens petarem al futur i ja veurem qui arriba. No? I al final és això, és col·laborar en la mesura del possible amb aquesta lluita perquè té molt a veure no només amb el medi ambient ja, sinó amb la qualitat de vida de la ciutadania i nosaltres pensem que hi ha, com dic, moltes maneres de participar i d'implicar-se, però sobretot les persones poden fer pressió al nostre dia a dia, triant el que comprem, triant el que consumim, reduint el consum domèstic d'aigua també, però al final quan fem més força és quan ens ajuntem amb altra gent. La Unió ha fet la força sempre i la gent del carrer, la gent normal i comuna, o ens juntem i lluitem conjuntament o és molt difícil assolir canvis. Val? Des de casa, fent clics, pots fer alguna cosa, però és poquet. Sempre millor busca altra gent que pensi com tu, que estigui preocupada per tu, organitza't i lluita. Lluita no només per tu mateix o tu mateixa, sinó pel futur de les generacions que venen de darrere i la resta d'éssers vius amb els que compartim aquest planeta tan meravellós i que ens els estem carregant. Per tant, té tot el sentit del món juntar-se i lluitar plegades.
A col·laborar. I acabo, parlaves també del CREAF. Nosaltres col·laborem també amb el Centre de Recerca Ecològica i Aplicacions Forestals. Us recomano un llibre, en aquest cas, sobre la temàtica dels arbres, molt complet, del nostre company Paco Lloret, que es diu La mort dels boscos, editat el 2022, i que parla precisament a nivell internacional, també a nivell més local, del que està passant als boscos de Catalunya i als boscos a nivell mundial. Doncs Jaume Grau, biòleg, ecologista d'Ecologistes en Acció de Catalunya, de l'àrea de natura, en aquest cas, moltíssimes gràcies per atendre'ns i esperem que entre tots plegats podem començar a solucionar tota aquesta situació. Gràcies. I tant, seguim. Moltes gràcies a vosaltres.